Jaume Sastre. Aquest professor mallorquí l'any 2014 va protestar durant 41 dies contra la política educativa del PP Balear. Va posar en risc la seva vida per defensar una escola digna, de qualitat i en català. A banda d'aquests casos que hem vist, n'hi ha d'altres. Per exemple, l'any 1994, 7 presos independentistes van fer una vaga de fam durant 16 dies a la presó de Brians. En aquest cas, denunciaven que portaven 2 anys de presó preventiva i que estaven patint tortures. També han fet vagues de fam els presos d'ETA. Per exemple, de Juana Chaus, l'any 2006, va arribar a estar-se 63 dies fent aquesta protesta. I també han fet vagues de fam en diverses ocasions els immigrants que arriben als CIES, als centres d'internament d'estrangers, en aquest cas per evitar ser deportats. Com dèiem, Laura, els motius no sempre són polítics. Anem a parlar amb una d'aquestes persones. És el professor Jaume Sastre, de Mallorca. Senyor Sastre, bona nit. Bona nit. Hola. Benvingut. Endavant. Per què va fer vaga de fam? Bé, abans de tot, bon vespre i gràcies per convidar-me. Gràcies a vostè per venir, que ve des de Mallorca directament. Sí, ha estat dit i fet. A veure, m'ha demanat per què vaig fer vaga de fam. La vaga de fam s'ha de situar dins un context. Era una lluita dels docents contra una política de retallades i una política hostil a la llengua a l'escola i moltes altres raons, hi havia un decàleg. Aleshores, després d'una situació molt semblant a la que viu Catalunya, ja havien fet manifestacions, concentracions, cassolades, marxes reivindicatives de tot tipus. El curs del 12 al 13 van fer 3 dies de vaga per separat. Aleshores es va anar creant dins les sales de professors dels centres de Mallorca i de Menorca i Eivissa i Formentera un sentiment que havien de fer una vaga indefinida. Van començar els curs 13 a 14 en 3 setmanes de vaga indefinida. A veure que Bausà no fluixava, que no tenia raons. Aleshores van viure un moment molt delicat perquè si continuàvem corrim el perill que hi hagués divisió entre nosaltres i també desfondrar la caixa de resistència que s'havia recollit a través de la col·laboració de moltíssima gent i de fer una subhasta col·laborativa d'artistes, etc. Aleshores vam plantejar el tema com una marató. Una marató no has fet 100 metres lliures ni 5.000 i ho vam allargar en el curs i van dir aturam ara. En aquell moment el comitè de vaga tenia una gran autoritat moral sobre els companys perquè no érem alliberats sindicals i per tant la gent sabia que tot el que havien fet ho havien fet llevant hores a la família, als amics, en hora extralaboral. Aleshores vam arribar a un acord d'aturar-ho, continuar mantenint vagues puntuals d'un dia i que a final de curs hi tornaríem. I així va ser. A final de curs un grapat de docents van promoure fer un aprovat general, massiu, això vol dir nota mínima 5, però si un el dot era un 8 era un 8 o un 9. No va arribar al 75% que tenim com a norma que l'assemblea per d'un davant havia de ser un 75%, aleshores va sortir la idea, bé, doncs mira, no poden fer una sortida de cavall i una arribada d'asa, no? Arribar a final de curs, doncs, cansats i donant-nos per vençuts, i vaig dir, bé, doncs mira, fem una vaga de fam. I per fer una manifestació de convèncer molta gent, per fer una vaga de convèncer molta gent, però per fer una vaga de fam, basta que algú estigui convençut i se tira a la piscina. I va passar 41 dies sense menjar res? Sí, sense menjar res. Només bevent aigua? Beguent aigua salada, aigua marina. Aigua salada? Sí. Per què? Doncs perquè els meus assessors mèdics em van dir que l'aigua salada, que jo crec que no havien de beure, que si se bevia a poc, doncs té tots els sals i minerals que són importantíssims. Tenia seguiment i assessorament mèdic, entenc. Sí, tenia primer un metge, un homeòpata, després se va afegir un altre i també tenia 2 metges de la medicina, diguem-ne, convencional o oficial. Tenien 4 metges. I va fer la vaga a casa? No, vaig sortir del meu hàbitat habitual. No és el mateix fer una vaga dins casa teva que passes per la cuina i veus la gelera i sense olor de menjar. Vaig anar a un lloc on era un casal a part en els afores de Palma que en Jaume Sant Andreu gentilment me'l va deixar
i allà ni sentia l'olor de menjar, era un lloc totalment diferent. Per tant, crec que és molt important això que heu explicat, que el nostre Jordi és això de anar a servir en el menjador, en fi, això hauria de ser un acte de desobediència, és a dir, no moure-se de la celda, no s'han de moure al mínim, gastar les mínimes forces, i és importantíssim que no estiguin mai tots sols. Jo mai vaig estar tot sol. Per què? Doncs perquè, en fi, pot passar qualsevol cosa, tu pots tenir... Aleshores, jo als vespres m'acompanyaven sempre dues persones i hi havia tot un entorn. És a dir, jo me vaig assessorar amb gent que havia fet vagues de fam i aleshores em van dir, escolta, t'has de desconnectar, per una banda hi ha d'haver portaveus, hi ha d'haver tot un aparell que gestioni l'agenda, de gent que te vol venir a veure, tu t'has de desconnectar tota aquesta pressió, jo no mirava ni tuits ni xarxes socials i pràcticament no mirava la premsa, i em deien, tu la teva feina és aquí, aguantar, resistir, que fes el mínim esforç físic a fi de durar, perquè la vaga de fam, els primers 10 dies vaig descobrir que els mitjans de comunicació no s'interessaven perquè hi ha hagut molt de fraus o gent que comença i al cap d'un dia s'atura, no és el cas aquest, evidentment, que hi ha una expectació mundial, però no sé qui algú ha dit que una vaga de fam acaba que a ningú li interessa, tot el contrari, cada dia que passa es multiplica l'interès informatiu, polític, i bé, jo us puc dir que me vaig aturar el dia 41, però si hagués durat 3 dies més, el tema ja ha arribat a la taula d'Angela Merkel. El que passa que nosaltres vam començar a activar les relacions internacionals massa tard, és a dir, ara ho plantejaríem ja d'una manera i perquè com s'està fent ara està molt ben plantejat perquè ara ja és un problema a nivell internacional. Senyor Pina, vostè demanarà que Sánchez i Turull es puguin quedar sols o es puguin quedar tranquils a la cel·la, com planteja el senyor Sastre? Bé, ho plantejarem. No em correspon tant respondre a mi, sinó que... O sigui, no és una qüestió d'advocat, sinó del metge. Sí, perquè jo, que hem tingut oportunitat de comentar una mica abans i ell m'ha fet aquestes reflexions, i en el nostre cas, com que el protocol penitenciari és el que és, però bé, probablement ho haurem de valorar. A mi, personalment, el que comenta de les nits és una cosa que em preocupa. Que tinguin acompanyament. Sí, clar, em preocupa. Amb aquesta finalitat, si em permets, jo es dona la condició que jo, a banda de ser el metge d'aquests presos, soc el president del Col·legi de Metges, i per tal precisament que no interaccioni el que són les meves opinions, malgrat que jo he estat molt escrupolós en no manifestar-me en el fons de les raons individuals, que més crec que ningú està en condicions, i menys els metges de jutjar-la, però sí que entenc que en ares de donar empara a les actuacions, a revisar el protocol, a donar empara precisament l'exercici de la llibertat individual dels presos que estan en vaga, a revisar inclús i poder donar informació als mitjans i a la pròpia societat sobre quin són l'estat de salut dels presos o inclús donar resposta als interrogants que es puguin sorgir. He decidit constituir una comissió d'experts independent, presidida pel president de la Comissió d'Ètica i Deontologia del Col·legi de Metges, el prestigiós doctor Josep Terès. Estarà integrat per persones i figures del món de la bioètica i també de l'expertise en diversos camps, precisament per poder, entre altres coses, poder revisar el protocol, poder donar empara també als propis metges i a l'equip assistencial i sobretot per blindar tot el que puguin ser coaccions o ingerències sobre l'equip que dona assistència als presos. Senyor Sastre, sí. Sí, per a mi la vaga de fam és un acte de sobirania. De sobirania personal. Personal. Per tant, d'aquest punt de vista, penso que és important traspassar la responsabilitat, per exemple, més que el metge o l'advocat, traspassar-la en el director de la presó. Si jo me decideix posar en vaga de fam, decideix igualment, per exemple, quedar-me a l'habitació, al llit. I punt. És un acte de sobirania.
Què pot fer la direcció? La direcció ja ha de saber que ell és el màxim responsable del que passa. És a dir, si passa alguna cosa, el segon vespre o el primer vespre, ell és el responsable, perquè aquesta gent ha avisat que està en vaga de fam. Abans ens explicava per com tant, la instància. Més que nosaltres anar la nostra responsabilitat del metge o del misser, no, escolti, senyor president o senyor director de la presó, estic en vaga de fam. Si passa res, que en dematí en obrir la celda, doncs ha passat qualsevol cosa, vostè és responsable. I per seu bé, i per la seva seguretat, i per el seu prestigi professional, el que faria, o hauria de fer, és dur-lo a la infermeria, que estigués acompanyat constantment i vigilat en gent que li fes proves, de prendre pols, etc. Per tant, penso que no només es feia vaga de fam i no menys, sinó que no només feia vaga de fam i no menys, sinó que jo he decidit que ara no sortiré de la celda i que quedaré aquí a descansar. Perquè, entre altres coses, considero que és una tortura psicològica que damunt que faig vaga de fam me facin anar al menjador a retirar les sobres del menjar. Jordi Sánchez li va demanar consell? Jordi Sánchez, espera fer memòria, l'any 2015, a l'octubre, va venir a Mallorca, van tenir ocasió de parlar i me va demanar que li explicàs com havia anat, com ho havíem fet, com ho havíem plantejat, perquè jo dic com ho havíem fet, perquè érem un grup, al moment determinat eren 40-50 persones, gent que dués Facebook, gent que dués Twitter, gent que... En fi, jo estava allà, només m'havia de preocupar de reservar les forces, dosificar-les, vaig xerrar amb moltíssima gent, puc dir que fins i tot me va venir a veure un diputat del PP, d'acord? M'arribava moltíssima informació també de l'àrea d'entorn de Bausà, d'acord? Aleshores, tu prens una decisió i has de procurar aïllar-te una mica. I creu que Jordi Sánchez ja s'ho rumiava en aquell moment? Jordi Sánchez prové de Crida de la Solidaritat, va estar amb Àngel Colom, per tant coneixien perfectament Lluís Maria Xirinats i tota aquesta tradició. I aleshores, quan me'n va parlar fa 3 anys, està clar que ell ja aquesta idea ja li... Després vaig venir una vegada a Barcelona i vaig parlar amb gent de l'ANC, on hi havia metges. Una vaga de fam és molt important el motiu pel qual el fas, no? La vaga que jo vaig fer no vaig plantejar, per exemple, que retirar el TIL o que llevàs algunes mesures que havia pres, no? L'objectiu que jo vaig triar va ser faig vaga de fam reclamant en el president Bausà que convoqui 2 comitès de vaga de l'Assemblea i dels sindicats a negociar. I ho va aconseguir? Era un objectiu que tenia un perill per mi, perquè si Bausà hagués tingut mà esquerra, convoca els 2 comitès a una taula i després ens passen cançons i la vaga quedava absolutament desactivada. Prèviament havíem fet un estudi psicològic del senyor Bausà, amb amics psicòlegs i algun psiquiatre, i vam arribar a la conclusió que aquest home era molt autoritari, era molt militarista, autoritari, i que se mantindria, i així va passar. Se va mantenir, i al final ell mateix se va autodestruir. Per tant, és molt important el motiu. En aquest aspecte, el motiu que heu exposat, és a dir, no dir que el Tribunal Suprem o el Tribunal Constitucional, no, denunciant que el Tribunal Constitucional està boicotejant això a posta, ho volen denunciar, això penso que és una... És a dir, moltíssima gent estirà a favor. És a dir, jo quan jo demanava, no, faig vaga perquè reclam negociació, qui pot estar en contra d'això? És que el vàrem aïllar, fins i tot dins del seu partit. Per tant, en aquest sentit, aquest plantejament que feis, a mi m'ha semblat molt adequat. Susana. Jordi Pina, Jaume Sastre i Jaume Pedrós, moltes gràcies per haver vingut aquesta nit i molta sort.